bona tarda a tothom. Molt contentes i contents d'estar avui aquí. De fet, podríem dir que avui és un dia de bones notícies per l'Eixample, perquè aquest matí estàvem anunciant noves mesures de pacificacions, sobretot a l'Eixample, de guanyar noves voreres i de forma destacada un nou carril bici al carrer Aragó, que també és una demanda històrica dels veïns i les veïnes, reduir la presència de cotxes en general i en especial al carrer Aragó. I aquesta tarda una altra molt bona notícia pel districte, i és que finalment s'atén una llarga demanda veïnal, que és la recuperació pública comunitària d'aquest taller Masriera, d'aquest edifici emblemàtic, singular, que forma part del patrimoni cultural de la ciutat i que efectivament els veïns i les veïnes reclamaven des de feia molt de temps, no? I a més, per ser equipament del barri, en un barri amb molta densitat i amb molta necessitat d'equipaments veïnals. Per tant, avui és un dia on la intervenció és breu, perquè hem vingut aquí bàsicament per felicitar els veïns i les veïnes, per felicitar també i agrair a la Fundació Pere Relats, amb qui hem pogut fer aquest acord, no?, que ara explicarà amb més detall el regidor, un acord d'una permuta que ens permet recuperar per usos, com deia, veïnals, culturals, aquest edifici tan singular. Per tant, felicitar els veïns i les veïnes, felicitar també especialment el districte, m'agradaria de forma destacada que ha fet aquesta feina per trobar una solució ràpida i efectiva, i per suposat el moviment veïnal, que ha protagonitzat totes les conquestes d'aquesta ciutat i que avui, doncs, doblement, doble conquesta, perquè hem anunciat que guanyàvem espai públic pels vianants, per les bicicletes i per posar més verd a l'Eixample, i ara a la tarda recuperem un edifici emblemàtic de gran valor cultural per un nou equipament pels veïns i les veïnes de l'Eixample. Així que moltes felicitats i moltes gràcies a tothom que ho ha fet possible. Bueno, ja es veu que hi havia ganes de que aquest edifici passés a ser propietat pública i sobretot per l'ús veïnal. Mireu, tres coses molt ràpides. La primera, només treballem amb un horitzó, amb una fita, amb un objectiu, que és aconseguir que l'Eixample, a més de ser el districte que incardina tota la ciutat, que es fa de malla, que connecta tots els barris del seu entorn, que té, per tant, unes prestacions cap al conjunt de la ciutat molt altes, perquè molts barcelonins travessen l'Eixample diàriament i l'utilitzen diàriament, i gent que ens visita, per descomptat, també. A més d'això, l'Eixample sigui un lloc tan o millor que qualsevol altre districte o barri de la ciutat per viure-hi, per ser-hi veí, per aconseguir que aquell esperit que Cerdà havia reclòs en els interiors d'illa s'escampi a fora pels carrers i sigui un espai tan amable, amb tanta vida veïnal. A mi, quan em van proposar l'alcaldessa que fos regidor del districte de l'Eixample, molta gent em deia: bueno, és un districte tranquil, perquè, esclar, hi ha menys vida de barri. Doncs jo vull que quan acabem aquest mandat sigui un dels barris més intranquils, més moguts, més exigents cap als poders públics, perquè voldrà dir que haurem aconseguit que tindrà aquesta mateixa característica que tant ens agrada de tants barris de la ciutat, que és que té una vida associativa, una vida comunitària espectacular. Això necessita dues coses, i avui hem fet dos avenços indiscutibles. Una, i és la segona cosa que vull dir, un espai públic més pensat pel ciutadà que pel que travessa l'Eixample, i posar un carril bici al carrer Aragó és no només important per la mobilitat, per als que anem en bicicleta, etcètera, etcètera, sinó que és un gest d'una contundència espectacular, segurament dels més importants que hem fet en els darrers anys, perquè és dir, en la gran autopista que travessa la ciutat, dir-los: senyors, això avui també és per les bicicletes i pels vianants i pels veïns que viuen al carrer Aragó. I la segona, bueno, això semblarà ja un... I la segona, importantíssima, és que perquè un barri tingui vida de barri ha de tenir espais de vida comunitària i de vida cultural, de vida de proximitat, allà on ens trobem, allà on ens reconeixem. No pot ser que només sigui això reclòs en els barris que han tingut tradicionalment més vida associativa, més vida de participació, ha de ser qualsevol indret.
I la primera vegada, jo, si us he de ser sincers, aquest edifici el coneixia només de referència, no l'havia visitat i no m'hi havia acostat. I només vaig entrar al districte, el Jaume, a la primera que ens vam conèixer, em sembla, ja em va dir, tenim una dèria, que és el taller Marriera, hem d'aconseguir que això sigui pel barri, pel districte, per als veïns de l'Eixample. I vaig dir, bueno, doncs organitzarem una visita. I gràcies a la Fundació Pere Relats, a qui jo vull agrair, perquè han sigut tot facilitats el que hem pogut fer, vam venir-ho a veure amb una colla de veïns i amb una colla de gens, de persones molt vinculades al món cultural i especialment al món del teatre. I la veritat és que vaig pensar que aquells mateixos que havien vingut s'assemblaven molt a l'edifici, perquè aquest edifici ha de tenir aquesta doble dimensió, ha de tenir una dimensió molt de barri, de vida comunitària, ha de donar lloc a ser un espai d'encontre entre els veïns d'aquest entorn, però alhora aquest gest, anava a dir una cosa que no la diré, però aquest gest una mica rimbombant d'aquesta façana, amb aquesta estructura de templet, també anuncia que això va una mica més enllà que la vida de barri, que aquí també ha de ser un espai d'una certa referència de ciutat. I aquests són els equipaments que són més interessants. Durant molts anys a Barcelona es feien o equipaments de ciutat o equipaments de barri, o el gran mausoleu, museu, teatre, auditori, o el petit centre cívic, casal de barri, etc. A mi em sembla que els equipaments interessants són aquells que tenen la doble dimensió, que serveixen perquè ens trobem els veïns de l'entorn, però alhora que tenen un alè que un veí de l'altra punta de Barcelona un dia hagi de venir aquí, perquè hi ha una de les sales de teatre més impressionants que jo he vist darrerament, molt semblant a la sala Beckett que es va inaugurar fa poc, bueno, fa uns anys ja, al Poble Nou, on hi va recitar Lorca a primers del segle XX. Per tant, un lloc carregat de memòria cultural de la ciutat i que ens convé que la mantingui alhora que manté aquest caràcter veïnal. I justament la gent que ens vam trobar davant del taller Marriera, igual que avui, tenien aquesta doble, hi havia gent que venia més perquè era veí, hi havia gent que venia més per la història cultural del lloc. Hem d'aconseguir que aquest lloc respiri aquesta doble condició. I la tercera cosa és que volia agrair-vos a molt als veïns que ho heu reclamat, veia avui encara alguns amb samarretes reivindicant el taller Marriera per les veïnes del barri, ja el tenim aquí. Vull agrair molt a la Fundació Pau Relats perquè ha sigut fàcil el treball i la negociació, sempre complicada aquestes qüestions patrimonials. Sé que a més la permuta que fem amb la que hem obtingut per l'Ajuntament servirà també per ampliar serveis de la pròpia Fundació, una mica lluny d'aquí, però dins de la Malla Cerdà també, a dins en el barri del Poble Nou, a Sant Martí, i per tant crec que és una carambola d'aquestes que poques vegades passa i que ens anem de celebrar, on el gerent d'aquest districte hi ha tingut molt a veure, i jo també li vull agrair personalment al Joan, que va veure la jugada i amb molta discreció i fent les coses com s'han de fer, ha aconseguit que avui estiguem aquí per celebrar-ho. Ara ens arriba que no tenim diners, segurament trigarem a poder fer les obres de remodelació, però aquest espai permet començar a lo millor, ara que no ens escolten els bombers, de fer-hi algunes activitats o fer-hi algunes coses quan encara l'edifici està, això ho hem fet amb altres espais de la ciutat, i té un nivell de manteniment que, perquè està molt ben conservat, que arreglant-lo una mica el podríem començar com a testejar. I això també serveix perquè segurament el projecte de remodelació, que algun dia o altre haurà d'arribar, respiri realment els objectius que els veïns i veïnes de l'Eixample hi vulguin. Per tant, no només començarà un procés participatiu, començarà un procés que alhora que participarem haurà de donar vida en aquest taller Marriera, una mena de fàbrica de creació avant la letra. Al segle XIX era un espai per les arts en un sentit molt plural, i que ara ha de servir per continuar donant sortida a la creació cultural i artística de la ciutat, i alhora també perquè els veïns i veïnes tingueu un espai de generació de comunitat, de generació de capital social en el nostre barri. És un dia important per l'Eixample. Moltes gràcies a tots per haver-ho aconseguit. Bé, primer de tot, un agraïment a l'Ajuntament de Barcelona perquè ha pres una decisió molt sàvia amb la qual doncs, tots els veïns estem molt contents de que es tiri endavant aquesta adquisició d'aquest edifici.
És una victòria dels veïns, perquè portem més de 5 anys reivindicant la seva incorporació com a equipament cultural. I, si recordeu, és un edifici que té una trajectòria molt important des del punt de vista cultural a dins de la ciutat, perquè va ser doncs, un centre de treball d'artistes d'una família molt reconeguda a l'eixample de la ciutat. I després es va convertir en el Teatre Estúdium durant els anys 30 i després va romandre tancada durant molt de temps. Per fi, avui recuperem aquest espai que ha estat infrautilitzat massa temps. Hem aconseguit, a través de la creació de la plataforma Mar Riera, una sinergia entre diferents entitats i diferents associacions. Som en total 28 entitats que s'han adherit a la plataforma i això ha significat un avenç molt important per guanyar aquest edifici. Volem també dedicar només unes paraules a dos o tres entitats que han tingut un paper important. Un ha estat Òmnium Cultural, que va ser la que ens va ajudar a obrir la pàgina web de la plataforma. L'altre va ser el Casal de Joves de la Dreixa, importantíssim, un aplaudiment. I finalment la participació del Col·legi d'Arquitectes, que també ha contribuït amb la seva col·laboració a guanyar la incorporació d'aquest edifici. Simplement estem ara entrant segurament a aquesta segona fase que parlava Jordi. És una fase de decidir quina és la gestió d'aquest edifici, com s'ha de tirar endavant. Nosaltres, com a entitat, evidentment defensarem aquesta visió molt més comunitària, que és la de la idea de l'Ateneu. Amb la paraula Ateneu volem agrupar tant les activitats amb projecció ciutadana com les activitats més properes, de les quals recordo que les escoles públiques de l'Eixample necessiten aquest espai. Felicitats a tots. Endavant. No sé si teniu els mitjans de comunicació presents alguna pregunta sobre l'adquisició. Jo volia fer una pregunta. Perdó, jo volia fer una pregunta només. Em sembla una excel·lent notícia aquesta que heu donat i en fi, com a periodista m'agrada que de tant en tant puguem donar notícies bones, no només busquem les dolentes. Però volia preguntar per l'estat de l'edifici, com és complicat fer les obres que s'hauran de fer i costós, està en males condicions o com està? A veure, primera cosa s'ha de fer projecte, s'ha de mirar estructuralment, etc. L'aparença no és que estigui molt malament, però la rehabilitació que necessita és una rehabilitació integral, o sigui, no és pintura i prou, sinó que necessitarà segur una rehabilitació integral. Ara, com jo deia abans, creiem, primer s'hauran de fer els estudis per garantir que l'estructura aguanta, alguna activitat petita i algun tast previ a les obres és possible que es pugui fer. Primer hem d'estar segurs que ja tingui tots els components de seguretat garantits per poder fer aquestes petites activitats i després, òbviament, haurà d'entrar en remodelació general. Penseu que està tancat des del 2009, em sembla absolutament tancat, i per tant, el simple degradació del pas del temps exigeix instal·lacions, etc. Tot s'ha de fer de cap i de nou. Jo volia preguntar... El micro. Jo volia preguntar, queden moltes passes encara per fer, però quins són els terminis que més o menys té previst el govern municipal a l'hora de poder acollir alguna activitat ja aquí? És molt difícil de dir, però és que tampoc jo no em vull comprometre per no equivocar-nos i per no dir coses que no són. En el moment que a l'Ajuntament li entra un patrimoni i un edifici com aquest, el primer que fa és un estudi a fons de quin és el seu estat i a partir d'aquí ens donarà les possibilitats. Què trigarem a fer aquest estudi? Doncs no sé, 2-3 mesos. I llavors sí que podrem dir si podem començar activitats immediatament perquè es pot fer alguna cosa, potser només a la planta baixa, potser només en determinats espais,
i a partir d'aquí començar a pensar el projecte, s'ha d'obrir tot el procés participatiu, etc. El que ens agradaria és que es pogués començar a fer alguna cosa precisament perquè això aniríem pensant a l'hora que ja ens el fem nostre, no? Els edificis els hi convé molt, que a més que estar dissenyats en un despatx d'arquitectes, amb molt respecte a tots els arquitectes que ens escoltin, tinguin aquest procés d'apropiació per part dels que després n'hauran de ser els seus usuaris. Per tant, segur que el que organitzarem seran visites, tallers en el mateix espai, si la seguretat ho contempla, per poder anar avançant amb el calendari el més de pressa possible. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom.